La programació de Nadal als barris torna un any més a Figueres oferint activitats molt variades, com tallers, ludoteques, espectacles, a més dels carters reials. Entenem que és una acció que en el seu moment es va plantejar ara fa 3 anys i que s'ha consolidat i que està en expansió i que la finalitat originària, la idea originària d'aquest Nadal als barris és que, a petició de les associacions de veïns, que òbviament que les activitats de Nadal no es duguessin única i exclusivament a lo que és el centre de la ciutat i òbviament es desplacessin a lo que és a tots els barris de la ciutat. La implicació de les diferents associacions de veïns és importantíssima per a donar una gran varietat de propostes que arribin a cada barri. L'any passat va ser un èxit totes les activitats que varen fer a diferents barris, evidentment que no es poden fer a tots perquè per estructures de locals o així, i aquest any vam tenir unes reunions en les quals ens va proposar intentar centralitzar en 4 centres, els centres grans de Figueres a la base. A tots ens va semblar bé, però el que vam continuar demanant és que petits formats on hi hagin els locals es havien d'anar fent. Llavors cada associació va presentar una alternativa, en uns puestos fan uns tallers, en uns altres. Trobareu tot el calendari d'activitats a la pàgina web nadalbarris.com. Hi ha gairebé 50 propostes entre els dies 27 de desembre i 3 de gener.